Guada, asseguda la barra del bar. Però no he fet negoci, ni casa, ni clients. Tots aquells que s'han apropat s'ho podien endur tot de franc. Ja està. I l'últim... que té un nom, tranquil, sí, es diu el nom. I diu, i quan un amant ja t'ha deixat 1000 regarons blancs als llençols, quan nua ja t'has fregat la seva veu contra els malucs i la teva contra les seves natges, en haver-ne tingut tot el cos entre les mans i haver-lo mossegat arreu sense pausa, arriba el moment de mirar-li de fit a fit l'eròtica nuesa del forat del cul i començar amb gosadia a preguntar-li com es diu, de quin peu calça o com vol prendre el cafè i, sobretot, quin és el seu superheroi preferit. Mai abans això seria una manca de delicadesa imperdonable.